proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Allà dalt de tot de les muntanyes, entremig de les muntanyes, més ben dit, hi ha un poble. Al voltant d'aquell poble, més enllà, esclar, del poble, hi ha cases de pagès. I més enllà d'aquelles cases de pagès que hi ha al voltant, més enllà també d'aquell poble, diuen que hi ha un tros calent. Ja pots comptar allà dalt de totes les muntanyes quina temperatura deu tenir aquell tros calent, però diuen que ho és. I per treballar aquell tros calent, s'hi va instal·lar fa molts anys una casa de pagès on hi vivia una família. Però d'això us parlo de fa molt de temps, Aquella família resulta que eren un home amb la seva dona i amb la sogra, amb la mare d'ella. I vivien en santa pau sense cap problema. Vivien allà des de feia molt de temps i aquella casa encara hi duia més temps i aquella casa no s'havia renovat. En aquella casa hi varen anar a viure i vivien la mar de bé sense haver de menester res. Tenien un vestit i tenien allà on havien d'anar i tenien de tot a la casa perquè volien més. Treballaven tot l'any. La sogra feia feines a casa, totes les que podia, la dona l'ajudava amb ella i una mica de bestiar, i l'home, el marit, se n'anava sempre a treballar aquell tros calent, que deia. I aquell tros els hi donava Déu-n'hi-do, els hi donava prou, com perquè un cop a l'any carregaven tot allò que havien collit i se n'anava ell cap a ciutat, pots contar quina ciutat devia ser de gran, però era important per lo que eren ells, per aquella casa de pagès on hi tenien de tot. Diuen que un any ell va preveure que allò que havien collit els hi rendiria Déu-n'hi-do. Li va dir a la dona, diu, escolta'm, no voldries pas que et portés alguna cosa, això d'allà baix, perquè aquest any en traurem força pistrings, Què et sembla? Et porto alguna cosa, algun regal? Què necessites? I ella, sincera, franca, diu, oi, moltes gràcies, estimat, però és que veuràs, tinc de tot. Tinc un vestit, tenim tot, és que no ens falta res. Diu, dona, alguna cosa de caprici? Dona, aquest any ha anat bé, la collita? I ella s'ho va anar rumiant i diu, ai, pues, doncs, va dir, ai, doncs, mira, porta'm un altre vestit. I ell, sí, te'l portaré. Se'n va anar avall, carregat aquell carretó, aquell carro que tenien amb aquells bous que les tiraven, carregat, que no hi cabia res més, i se'n va anar cap a la ciutat, i en aquella ciutat, en aquell mercat més ben dit, ho va vendre tot, i Déu-n'hi-do, lo bé que li varen cotitzar, i va treure'n força pistrings, i ja va pujar en el carro per tornar cap a casa seva, quan de sobte, abans de sortir d'allà, me caso amb l'olla, me'n descuidava, li he promès a la meva dona un regal. Ara hi torno. I se'n va anar cap a la botiga. La botiga que només n'hi havia una, però venien de tot. I hi va entrar. Mai hi havia entrat en una botiga ell. Coi, hi havia realment de tot. Hi havia coi. Es va començar a distreure, mirant tot el que penjava per les parets, pel sostre també, per tot arreu hi havia moltes coses. I ell, passejant per allà, escolta, badava molt. I l'amo de la botiga, quan va haver despatxat a una clienta que hi havia, vet aquí que se li va acostar i li va dir, hola, bon dia. Diu, hola. Què voldria? Diu, ai, jo voldria un regal per la meva dona. Diu, i quin li vol portar? Diu, no, si ja me l'ha dit, ja. Sí, però què li ha dit? Diu, sí que me l'ha dit, sí, però és que no se'n recordava. Se li havia anat alçant al cel i se n'havia oblidat. Me caso amb l'olla, què va passar? Què va passar? Que aquell home, el botiguer, li anava dient miri això, miri allò, i que si li pot portar una olla, que si li pot portar una mica de colònia. Colònia?
què és això? Diu, per fer olor. Diu, no, si d'olor ja em fa, ja la flairo, ja quan s'acosta. Bé, ja va veure que la colònia no era una cosa per aquella dona. El de la botiga li anava oferint ple de coses i al capdavall també li va oferir un vestit, justament, però l'home no se'n recordava que era un vestit, allò que li havia promès a la dona, i passejant en una paret va veure un home molt escavallat que es movia. Va tornar enrere. I aquell, el botiguer, ja va veure que l'altre no en sabia res dels miralls. Allò era un mirall. Què li passa? Diu que allà hi ha un home que va i ve. Diu, és vostè, això és un mirall, un espill, és per veure si vostè veure com va girbat, que no en tenen a casa seva. Diu, no. Diu, porti-n'hi una a la seva esposa, que li agradarà molt. Oh sí. I miri, també li pot dur una pinta perquè es pentini, perquè així veu, i el de la botiga es va pentinar i va dir, oi, sí que va ben girbat vostè. Sí, ja me la pot donar. I vet aquí que expliquen que aquell home es va endur embolicat un mirall i en la butxaca una pinta, que per cert no li va donar temps de donar-li a la seva dona, i ara veureu per què. Va arribar a casa seva, tot content, tot cofoi, amb aquell mirall que li portava l'esposa, i l'esposa allà lluny va veure que venia tota una polseguera, va pensar, mira, ja ve el meu home. Mare, vine que ja arriba el meu home. I sí, el carro ja va treure el nas i ella se n'hi va anar corrents. Ai, hola, que ja has vingut. Sí, ha anat molt bé, ho hem venut tot, ja me'n preu. I et porto el regal. Diu, ai. Doncs va, que me l'emprovaré. Ell ja va arronsar el nas. Li va donar aquell regal tan pla i ella va pensar, ai mare, que és prim aquest vestit. I corrents, sense dir-se res més l'un a l'altre, ella amb molta il·lusió se'n va anar cap a dintre, cap a emprovar-se allò que es pensava que era un vestit. I varen quedar a fora, assegut en el carro, i amb la seva sogra parlant, doncs ells dos, el pagès i la sogra, esclar. I al cap de no res, perquè no varen tenir temps de gaires coses, va sortir de la casa la noia, la dona, plorant i renegant del marit. Ai, mal home, que no m'estimes, vés-te'n d'aquí, vés-te'n, ja te'n pots en tornar a casa de la teva mare, vés-te'n, no et vull tornar a veure mai més. Ai, mal home, que no m'estima. La mare la va aturar, perquè si no hagués esbatussat en aquell noi. Oi, què et passa, va dir aquell pagès, què et passa? Diu que no m'estimes, i la mare també li va preguntar, però per què el vols pagar? Explica-m'ho, tranquil·litza't. Diu, mare, que el meu marit ha anat a comprar coses i tantes n'ha comprat, que ha comprat una dona i ha portat una altra dona a casa. Diu, ha portat una altra dona a casa? No pot ser? Va dir la mare, però si allò que t'ha donat no era pas una dona. Que sí, mare, que sí, que jo no sé com s'ho ha girbat, però això és una altra dona que ha portat a casa, que el meu marit no m'estima, mal home, vés-te'n. I li llançava pedres i ell va haver de tirar enrere. I la mare li va dir, espera't aquí, que vaig a veure això que em dius que no m'ho acabo de creure. I la vella se'n va anar cap a dintre. I a dintre va veure allò que li havia portat el seu marit. I vet aquí que va tornar a sortir. Però no va sortir plorant com la seva filla, no. Ella va sortir rient. Ai, filla, però que n'ets de babaua. Però no, mare, que no has vist que ha portat una altra dona a casa? Diu, sí, filla meva, sí, ha portat una altra dona a casa, però tranquil·la, que és lletja, vella, i fins i tot et diria que és a punt de morir. I així va acabar la història, perquè després, esclar, tot es va saber que allò que miraven cadascuna d'elles eren ella mateixa. Què sé jo, és coses de pagès, però no de pagès, coses del pagès que hi ha més enllà del pagès i més enllà en aquell tros calent de pagès.